el que demostra la situació que pateix el Ruben Wagensberg, com la situació que pateix el president Puigdemont, la secretària general d'Esquerra, Marta Rovira, i la resta de persones doncs, que estan sotmeses a aquesta persecució i a aquesta injustícia per part de l'Estat, el que demostren totes i cadascuna d'elles, d'aquestes persones, és la necessitat imperiosa d'una llei d'amnistia. I, de fet, ahir ja la podíem tenir, una llei que era bona, que era útil, que ajudava a acabar amb aquesta situació d'injustícia moltíssimes causes obertes en els últims anys. De moment no la tenim i per això ens costa d'entendre que ells deixés passar aquesta oportunitat. És evident que seguirem treballant i batallant per tornar a tenir aquesta oportunitat el més aviat possible, però potser no feia falta posar en risc tota la feina ben feta que s'ha fet i doncs, no avançar amb la llei d'amnistia com es podia haver fet ahir. En tot cas, la situació del Rubén, com la situació de moltes altres persones que estan afectades per aquesta repressió injusta, el que ens demostra és la necessitat imperiosa de tenir el més aviat possible la llei d'amnistia aprovada per tal que ben aviat es pugui implementar.